Hem d'arribar a un moment molt important. Sí. I és que tu fa res vas anunciar una gran notícia per les teves xarxes. Una exclusiva que ens fa moltíssima il·lusió. Crec que el Jaume el que més. Si ens pots explicar exactament l'exclusiva que és. Porque me estoy poniendo gordita. Què vol dir això? Perquè, bueno, estic embarassada. Ara quasi de 4... Ai, no em posis aquesta cançó que ploro. Veus, Xavi, t'ho ha dit. T'ho ha No, dit, havíem això de no ficar es aquella fa. música. T'ho ha dit. Que el Jaume serà tiet. Sí. Sí, Moltíssimes estic ara, pues, felicitats. això, quasi 4 mesos. Ha sigut com super inesperat. Bueno, el volíem, el desitjàvem, però com pues, he tingut 1000 problemes d'ovaris i tal, sempre he pensat que seria algo que em costaria molt i la veritat que ha arribat. I el Víctor del que tant ens ha parlat, a la primera, nen. Molt bé. Felicitats, Víctor. va, què és això? Felicitats, Víctor. Sí, no, estem molt contents, molt feliços. Sense dubte, segurament serà el millor any de la nostra vida. Venim d'una boda i una de mel preciosa i ara, pues, la guinda del pastel. Que fort, la Noa, la guinda del pastel. Moltíssimes felicitats, Paula. Moltíssimes felicitats, Jaume. Gràcies. És que no hi ha millor manera de tancar l'entrevista que aquesta, amb aquesta sorpresa. O sigui, ai, quina il·lusió! Bravo! Molt bé. Doncs, per acabar, perquè estaríem molta estona parlant d'això, però ja se'ns ha allargat una mica parlant de la Zendaya i de la Macaitana. No és l'Aitana. Ara has de respondre la pregunta del nostre anterior convidat, l'estimat Gerard Oms. Escoltem-lo. Doncs mira, si tinguessis un superpoder i nosaltres te'l poguéssim concedir ara mateix, quin seria? És boníssima. És molt És bona. boníssima. És boníssima, és boníssima, Ho és sento, és que boníssima. m'encanten. Vale, doncs si tingués un superpoder, sense dubte seria entrar en el meu cap i tenir el control una mica a vegades de les meves emocions o de dir on, off, en plan, ara no toca. Adiós. ves. Desconnectar una mica el meu cap. Jo anava a dir volar, però crec que és bastant més probable el teu. Llavors és qüestió una mica d'esforç, una Sí. mica d'autocontrol, teràpia, menjar Burger King de vegades, suposo. Molt bé. Molt bé. I ara, Paula, ve la part més complicada, no? Podríem dir. Sí, perquè és enfrontar-te al test de preguntes que t'ha preparat el teu estimat germà. Hola. I Quina portem por. una bona ratxa amb els convidats, perquè és un test que has de respondre responent el primer que se't passi pel cap. Ergo, una mica ràpid. Llavors tu no Vale. pensis gaire, si pots, i llavors respon les preguntes només amb el primer que se't passi pel cap. A veure si... Vale. Sí? Concentrada? Superem. Comencem? Uf, no ho sé, vale, sí. Xavi, posa música d'atenció. I comencem, Paula, Quin és el millor consell que t'han donat? Sigues menys autoexigent. Si poguessis fer algun anunci amb algun pressupost que tu volguessis, amb quin celebrity comptaries? Vinga! Santiago Segura. Un red flag teu? Meu o d'algú. Teu. Meu. Que sóc massa criticona. Vale, si haguessis de triar un esport i no poguessis dir crossfit, quin diries? El futbol. Digue'ns el teu menjar preferit. Sushi. Què és el primer que faries si et toca l'Euromillón? Comprar-me una casa i donar la resta a la caritat. Si poguessis viure només d'una professió, quina seria? Crossfit. Un mal hàbit que tens que t'agradaria canviar? Ser molt desordenada. I quin t'agradaria que fos el titular d'aquesta entrevista? No soy una professional de CrossFit, encara que diguin que sí. Molt bé! Molt bé! Està molt bé. Que ràpid! Sí. El titular serà literal, soy una professional de CrossFit, aunque digan que no, però... Molt bé, jo crec que molt ràpid, no? Igual que, clar, és tan esportista que ho fa tot ràpid. El titular serà, si et toca l'Euromillón, en vez de caridad, dáselo a tu hermano. Això no va dir, pensava Algo que així. li donar la resta al Jaume així. Vale. Molt bé, doncs Moltes perfecte. gràcies. Que bé, t'ho has passat bé? Sí. Perfecte. Super. A nosaltres ens ha encantat que hagis vingut, però abans de que te'n vagis hauries de deixar una pregunta pel següent convidat. Vale. Clar, no he vist molts d'aquests, llavors no sé si m'ho he repetit. No passa res, ja t'ho direm. Vale. Si et diguessin que demà és el teu últim dia de vida... Laura Jou. És ella, l'han preguntat. Sí. l'han preguntat. precisament. Però pots fer-la, també. Bueno, Sí. no, vaig a ser una mica més original, no? Si poguessis escollir haver sigut una altra persona que coneguis a la teva vida, Oh! en plan, pues Vale. a mi m'hagués agradat ser el meu germà o el que sigui, no? En plan, Ala. Vale. si poguessis escollir canviar la teva vida per algú que coneguis, qui seria?
I per què? Paula No l'havia Comella. escoltat mai. Jo tampoc, se m'ha ocorrido així sobre la marxa. Molt bé. Està molt bé. Perfecte. Perfecte. I abans d'acabar, qui t'agradaria que fos el nostre pròxim convidat? Santiago Segura? De cop. Hòstia, t'imagines? T'imagines? Ni se'n recordarà de mi i dirà que està per aquí. Què és? ¿Quién és? Santiago Segura potser no, fa molts anys que no tinc tant contacte, però... Algú de publi, no? En plan, algun actor així de publicitat... És que no tancaré molt el cercle, no? Perquè... Algun actor de publicitat? Actor de publicitat, sí. Vale, Perfecte. i l'anterior pregunta te la podries autorrespondre tu mateixa, la que has fet? De què? Hola, De qui t'agradaria soy ser? el detective. Que grande, Xavi. Si jo pogués ser alguna altra persona que no hagués sigut jo... Saps que et diria que no? Que no, que... Pues molt bé, Pues em sembla pues molt em bé. sembla la millor Em sembla resposta que molt bé. pots donar. Sí? Sí, Em sembla molt bé. perquè al final, o sea, jo me respondo, cadascú ha tingut la seva vida i per molt Sí. idealitzada que tinguis tu una vida d'algú, Sí, sí. No la habrá tenido coneixes del sus tot. cosas, ¿sabes? Es Sí, como sí. todo lo bonito, todo lo que reluce, no, o sigui, Correcte. Jo també, jo si fos tu, em quedaria amb tu. si fuera tú sí, pero si fuera yo... Exacte.